El follet verdet. En Verdet és un follet petit i entremaliat que viu al museu entre els objectes exposats i les plantes remeieres al jardí. Li agrada passar llargues estones al jardí i a l'estiu banyar-se a la bassa i fer migdiada sota l'ombra del til·ler. Si el busqueu, cal que obriu bé els ulls. Du el cap ple de fulletes per poder-se camuflar. Si veieu alguna branqueta de farigola, romaní o sàlvia que es belluga, potser és ell que s'amaga. Sempre volta amunt i avall i ha viscut moltes històries, ja que fa molts i molts anys que viu per aquestes terres. De fet, té més de 4.000 anys. Va néixer de sota un bolet, a prop del dolmen de Pins Rosers. Va créixer tafanejant i fent entremaliadures a la vila romana del Pla de les Parets. I fa gairebé 1.000 anys que es passejava pel centre de Cardedeu i feia córrer a tothom darrere seu quan va venir a visitar-nos el rei Jaume. A més, en Verdet va ser un gran amic de Tomàs Balvell, el fundador del museu, i com a ell li agrada molt buscar records i explicar les seves històries a tothom. Unes històries que són també les nostres, les de la gent de Cardedeu.